tenen una mirada que és pura, no tenen maldat, i dius, qui sóc jo per no ajudar-te amb el que sigui. Es lo mínimo que puedo hacer para devolver a la gente que ha tenido menos suerte, simplemente por haber nacido en otro momento y en otras circunstancias a la que he tenido yo. Lo que recibes aquí no se puede escribir con palabras. Tot va succeir arran de l'adopció de la meva filla l'any 1993 a un orfenat que es deia Children's Home. Rebem una comunicació del director on ens diu que estan en una situació molt extrema, molt límit, i allà es va constituir Amics de Nepal, i a partir d'aquí s'ha anat creixent. Va sorgir l'important ajut, en aquest cas de la meva mare, que va dir: el país que fa un any d'una manera pràcticament miraculosa em va donar l'oportunitat de tenir la meva neta, i jo vull d'alguna forma tornar al país la felicitat que jo tinc. Com que havia cobrat una indemnització d'un accident que vaig tenir, em faria molta il·lusió fer jo aquest orfenat en memòria del meu marit. I d'aquesta manera vam construir l'Amor Children's Home. Vaig triar Amor, perquè jo em dic Amorós i el meu marit es deia Morales. I de la paraula dels dos cognoms vam fer Amor. La idea era de fer-lo de 2 pisos i em volia convèncer de fer-lo d'un per fer un muro, el que era el pati, tot un muro, perquè això està al costat de la jungla. Quan vam anar a Mahindra, els nens deien, com que és una reserva d'animals, ells deien, tigres, aquí hay tigres y elefantes y hay de todo. Necessitem un muro, i dalt amb el muro, pues dir, no preocupeu que jo construiré un muro. Amor Children's Home i Florida es troben a Mahendranagar i Patan es troba a Katmandú. La missió d'Amics del Nepal es manté fidel, d'ajudar els nens, d'ajudar a les dones. I després ens vam obrir a projectes d'alfabetització de dones, a projectes de construcció, de millora dels centres, de suport a una escolarització. És una associació totalment de voluntaris. Está haciendo un gran labor en ayudar a los niños desfavorecidos en Nepal. La gent està moltes vegades condemnada des del naixement, a viure d'una forma determinada quan nosaltres estem aquí tan tranquils en la nostra bombolla. En la vida tothom en un moment donat hauria de fer feina voluntària, de donar altruistament, de treballar per altres sense esperar res, cap intercanvi econòmic. Sens dubte em dona molt més del que jo pugui donar. El voluntariat és una manera de viure. Una cosa que per mi no té cap sentit, quasi, per ell li dono la vida i l'ajudo amb tot. Quan estàs allà crees un vincle amb els nens molt fort i llavors mantens el contacte amb ells, segueixes parlant amb ells. Quan jo vaig arribar tenia 9 mesos, no arribava a un any. I no sé, també eren els primers dies que estava jo a Nepal. Va ser molt xulo, molt emocionant. El que passa que veus una cosa tan petita que es queda allà i te'n vas. Quan veig els nens que hem estat apadrinant de petitons i que ara ja estan casats i amb fills i que tenen treball, jo sé que aquests nens ja no aniran a una orfalina i per tant això és el més important que hi ha. Aquesta realitat del Nepal, que es coneix poc aquí, la gent coneix el Nepal turístic. Vaig descobrir un país molt senzill, absolutament impressionant, amb una gent que no tenia res però el que tenia t'ho donava. Abans de conèixer Nepal o després, per mi és molt diferent, vull dir, m'ha canviat la vida. Ostres, ara valoro molt més on visc i on estic i els coneixements que he pogut adquirir i tot això, gràcies a tot això que tinc, puc anar-ho a transmetre allà. I això per mi té molta importància. Si és una persona sensible, li aconsellaria el Nepal. El fet d'anar allà, doncs home, et fa replantejar moltes coses i vaig aprendre molt més segurament del que jo vaig poder donar, això ho tinc claríssim. Home, jo espero que sigui la gran oportunitat de fer aquest viatge que de fet sempre hem volgut fer. Al llarg de 20 anys, tots els que hem estat al front d'algun equip de responsabilitat, la trajectòria de tarannà té una sensibilitat extrema, una comprensió absoluta cap al que és
un viatge que tingui un sentit més enllà de conèixer coses noves. Havia de ser tarannà. La gran satisfacció jo penso que és aquesta, d'haver ajudat que algú li vagin millor les coses o pugui encarar el futur amb unes altres oportunitats. Amics del Nepal és la meva vida. M'emociona molt és que jo em moriré i Amor Children's Home quedarà.